Aquest fil està basat en un documental de TV3 de fa anys, concretament del 2012. Era un documental que parlava sobre l'origen de l'estelada i, per tant, feia un repàs històric. L'estelada, un símbol provisional, es diu. Així que va molt bé perquè veus els errors que es van cometre en el passat i que es poden tornar a cometre en el present, si no és que ja s'han comès, clar. La història ens hauria de servir per aprendre dels errors, però crec que malauradament no aprenem. Molta gent segur que té un gran desconeixement de fets en concret de la nostra història i a mi m'agradaria comentar-los en aquest fil. Així doncs, comencem. Els catalans que van estar a Cuba, entre ells Vicenç Albert Ballester, que va ser de fet el qui va poder dissenyar tal com coneixem avui l'estelada, va inspirar-se en la bandera cubana que sabeu té un triangle també amb un estel al mig, inspirant-se també en aquests colors de la llibertat, el blanc, el vermell i el blau, que són els colors tradicionals de la Revolució Francesa, de la Revolució Nord-americana, va inspirar-se en aquests colors per poder dissenyar dintre de la senyera un triangle blau, el triangle del blau del cel, de la llibertat, i el blanc també de l'estel, que simbolitza també l'emancipació. Ja ho heu escoltat, l'estelada està inspirada en la bandera cubana. El disseny de Vicenç Albert Ballester, un català que vivia a Cuba, volia visualitzar en l'estelada la llibertat i l'emancipació, el senyal inequívoc de quan un poble és madur i vol autodeterminar-se. Per tant, la simbologia d'aquesta no és en cap cas política. És una bandera de lluita que representa el final d'una etapa i el començament d'una altra. Ja som adults, el poble és madur i li ha arribat el moment d'agafar les rendes del seu propi destí. Voldria que tinguéssiu una dada molt present, perquè es veu al llarg del vídeo. Molts d'aquests catalans que vivien a Cuba van viure la independència de Cuba. Fet molt important i crec que molt determinant per a ells. Entenc, llavors, segons el meu parer, que la idea de Vicenç Albert Ballester era que calia articular una bandera que signifiqués aquesta intenció de descolonització i alhora d'emancipació dels catalans. L'estelada la va crear per un objectiu molt clar, l'estat català descolonitzat d'Espanya, tal com ho va aconseguir a Cuba. Celebrar el centenari de l'estelada, el 2008, va ser iniciativa d'uns particulars. El motiu era commemorar un doble aniversari. Els 40 anys de la creació, en ple franquisme, d'un partit independentista, el Partit Socialista d'Alliberament Nacional, el PSAN, i els 100 anys de la publicació de la primera imatge d'una estelada. La primera imatge de l'estelada és un calendari de la metralla de l'any 1909, per tant vol dir que la imatge és del 1908, i en ell es veu dues persones en una balconada, això és el casal de París, hi ha la bandera francesa, la bandera catalana, i en ell ja es veu a la bandera a l'esquerra, una bandera catalana, amb un romble blau i una estrella blanca. És la primera imatge que tenim de l'estelada. Les primeres senyeres amb un estel, símbol d'alliberament, s'exhibien obertament a París o a Santiago de Cuba. Però a Catalunya només es feien servir d'amagat. Les utilitzaven els catalanistes radicals de l'època, els anomenats separatistes. Sovint eren perseguits per la policia. Fixeu-vos que no va ser iniciativa del govern ni de cap institució independentista, sinó iniciativa particular. Volien celebrar dues coses. Els 40 anys de la creació d'un partit purament independentista, el PSAN, Partit Socialista d'Alliberament Nacional, creat en plena dictadura franquista, que s'han de tenir ben posats per fer això. Partit socialista, independentista, que bonic que són això. I no com el PSC, que només sap abaixar el cap el que diu l'amo i demanar perdó quan vota alguna cosa en contra. I també es volia commemorar els 100 anys de la primera publicació en imatge d'una estelada, la de l'any 1908. Una estelada que, com diu el vídeo, com ho diu, es podia exhibir a París, a Cuba, però a Catalunya no. Catalunya no, només en la clandestinitat. I la feien servir els catalans radicals de l'època, anomenats separatistes, que després veurem que de separatistes que eren confederalistes, no pas independentistes. Per tant, quan ens diuen separatistes, no és cert, ho diuen molt malament. La policia espanyola entra a la seu de la Reixa,
destrossa tota la seu i dins un armari troba una insígnia com aquesta. Igual, però amb 2 forats. I era perquè es posés el trau de l'americana. Al posar-se el trau de l'americana, hi havia la bandera catalana, però només per aquest símbol, tant el president de l'entitat com el vicepresident de l'entitat són agafats per la policia i comença una investigació. Ja ho heu vist, tot i ser confederalistes, eren perseguits per la policia. Escorcolls a la seu de la publicació de la reixa, detinguts, investigats. Com veieu, tot és molt diferent de quan aquí buscaven les urnes a l'1 d'octubre, i les paperetes. I estem parlant de més de 100 anys enrere. No molt Franco, no, molt abans. Per tant, i aquí és on es comença a veure clar que no és una qüestió de qui governi a Madrid, no és qüestió del partit que governi a Madrid, no. És una qüestió de mentalitat. I ho anireu veient al llarg del fil. La mentalitat actual seva, dels partits espanyols, no de tots, certament, però sí de molts, és la mateixa que 100 anys enrere, o més. Som considerats com una colònia, una conquesta, i hem d'obeir i ser bons minyons, i si som bons minyons ens permeten viure més o menys bé, però si ens desviem del camí o demanem coses que no els agraden, amenaça i repressió. Perquè no et consideren com una igual. I aquí està per mi el quid de la qüestió. Tu no pots fer un sit and talk si algú que mana no et considera un igual. Quan algú creu que no tens dret a queixar-te i que li pertanys, no tens res a fer, perquè l'únic que t'oferirà són escorrialles. Per què? Doncs perquè estiguis content i que callis. No et prendrà mai seriosament. I mentre tu li continues demostrant que ell és l'amo, no faràs res. La Reixa era una entitat de suport als presos catalans. Aquests joves van ser els fundadors. Havien estat detinguts l'11 de setembre de 1901 durant la primera ofrena floral al monument a Rafael Casanova, quan l'estàtua era una més de les que hi havia al Saló Sant Joan, avui Passeig Lluís Companys de Barcelona. La Reixa era una entitat de suport dels presos catalans. Estem parlant, en aquells anys, de presos catalans, com ara. Els joves havien estat detinguts l'11 de setembre de 1901, durant l'ofrena floral. Aquests joves a la Barcelona de l'època eren, compta, uns 300, no més de 300. Aleshores, el seu pensament no és un pensament independentista com el que pensem, diguem, avui en dia, o el que entenem avui en dia, sinó que és més aviat un pensament confederal. És a dir, ells pensen en un estat, que es pot confederar a nivell espanyol o a nivell ibèric, fins i tot es pot confederar amb Occitània o en un marc de nacions europees. No eren més de 300, i ho diu molt clar. No era un pensament independentista. Els separatistes no eren independentistes, sinó confederals. Però tot i això eren perseguits, detinguts. Ells creien en un estat que es pot confederar a nivell espanyol, ibèric, amb Occitània o amb un marc de nacions europees. Permeteu-me fer un parèntesis. Us proposo un exercici simple. Un repàs històric mental de les declaracions que hem tingut d'independència relacionant-lo amb el pensament d'aquests joves dits separatistes. Els joves creien en un estat confederat, a nivell espanyol. Lluís Companys, el seu successor, considerat poc separatista, també va proclamar l'estat català, però dins d'una república federal espanyola. El monarca presideix només totes les facultats del poder a Catalunya, proclama l'estat català de la República Federal Espanyola. Confederat a nivell ibèric. Catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. Dins d'un marc de les nacions europees. Recordeu Pujol amb la seva idea de l'Europa de les regions. Us en recordeu? El 2001 Pujol ultima la declaració que reivindica el reconeixement de les nacions sense estat. I Puigdemont fa la declaració i no l'acaba de fer efectiva perquè vol el diàleg i posteriorment per por a la reacció de l'amo i d'Europa. I en algun moment ell ha parlat d'interdependència. Per tant, i aquí està un altre gran error, o contrasentit, com vulgueu dir-li. I penseu-hi, tu no pots voler ser mai un estat realment independent, però alhora depenent de. Perquè és com un anem a provar, però no m'ho acabo de creure que sigui possible.
Fixeu-vos. Proclamo la República Catalana, però dins del paraigües de la Federació Ibèrica. Declaro l'estat català, però de la República Federal Espanyola. Soc una nació sense estat dins d'Europa. I declaro la independència, però la deixo en suspensió, sempre amb la prudència de no molestar, no fos cas que. El que ens porta a unes reflexions importants, i vull que les feu tots. A veure, ells creien que podem ser independents? Els governants estan prou determinats d'arribar fins al final? Què els fa aturar? Què els fa aturar? Per què fan declaracions descafeïnades de sí però no? I això ens porta a... És una qüestió de por per incapacitat? No es veuen capaços d'engegar un nou país? Doncs potser per por econòmica o incapacitat pròpia. És una qüestió de por per la reacció d'Espanya? Tenen por de la reacció violenta de l'estat espanyol? És qüestió de por per pèrdua de privilegis i del canvi del sistema? Tenen por que la gent agafi el control del poder? És qüestió de pressió a l'estat per tractar de millorar les condicions? Volen posar a l'estat entre l'espasa i la paret per aconseguir millores per a Catalunya. És qüestió que simplement no la volen? No la volen i l'únic que fan és desactivar aquest anhel que el poble sí que té? Per què posen a la gent amb il·lusió, preparada, disposada, i després es tiren enrere? L'únic que s'aconsegueix amb això és que els altres que estaven adormits, i molts amb sentiments anticatalans, com veurem al llarg del fil, aquesta gent desperta i llavors són més repressius i més salvatges amb els governs catalans i amb el poble català. Ens posen a sota de les rodes del carruatge, però literalment, perquè històricament, després que ha passat això, ens han esclafat sense pietat. I no estic dient que haguessin de renunciar a ser independents, dic que haurien d'haver arribat fins al final. L'únic cert és que, sigui per la raó que sigui que fan aquestes reculades, la no culminació l'han pagat ells molt car, igual que la gent. Per tant, recular no ens ha portat mai a una millora, sinó a molt pitjor. 5 anys que la Lliga governava la Mancomunitat de Catalunya, una agrupació de les 4 diputacions provincials amb competències purament administratives. I ara, el seu líder, Francesc Cambó, estava negociant l'autonomia amb Borra i Alfons XIII, però no se'n sortiria. La dictadura intenta liquidar tots els símbols catalanistes. La senyera i el català seran erradicats de la vida pública. La Mancomunitat de Catalunya abolida. El camp del Barça va ser tancat durant 3 mesos per una xiulada a l'himne espanyol. I fins i tot les columnes de Puig i Cadafalch de Montjuïc seran enderrocades. Per acabar, i perquè puguem anar assimilant tot això i anar reflexionant, voldria esmentar una cosa. Avui dèiem amb un company, els partits polítics, no ens enganyem, estan creats per guanyar eleccions. I això què vol dir? Vol dir que encara que n'hi hagi un que pensa com jo i que vol independència, és l'adversari. I si guanya ell, no guanyo jo, no guanya el meu partit. És per aquesta raó que no es pot fer una independència des de la política. No es pot, sinó des de la demòtica. Ara bé, el sistema està muntat perquè només des de les institucions es pugui fer la independència. Per aquesta raó, encara que no ens agradi la política, sí que hem d'entrar en les institucions i després des d'allà fer efectiva la independència. La diferència entre un representant demòtic i un polític per mi és molt clara. El demòtic ha de ser una projecció del que ha votat el poble. No pren decisions, la decisió la pren el poble, sinó que el que fa és traslladar el mandat legítim de la ciutadania i ho fa efectiu. Amb un exemple concret ho veureu molt clar. Si en el meu programa electoral posa que en 18 mesos independència, i amb aquest programa em presento i surto escollit president, un demòtic, quan arriba la data, no diu he decidit que cal fer un referèndum perquè hem de sumar més. No ho pot fer això. No ho pot fer això. Sinó que com a màxima autoritat en representació del poble ha de dir que aquest Parlament que representa el vot delegat de la ciutadania declara la independència a Catalunya. I a fi de que sigui efectiva es publicarà el DOC. Veieu la diferència? El president demòtic s'ha de limitar a aplicar el que diu el seu programa. No pregunta al partit ni decideix ell. Ell no decideix. Ell aplica el mandat democràtic que una majoria de catalans
ja ha decidit abans. Pot opinar, evidentment, pot creure-hi o no creure-hi, però no pot imposar la seva voluntat. I acte seguit, un president demòtic el que faria, en aquest cas, d'una declaració d'independència, és posar els instruments en mans del poble, perquè la ciutadania de Catalunya, a través del seu procés constituent, decideixi les normes de joc d'aquest nou país. És a dir, un president demòtic ha de retornar la sobirania al poble. Per això, quan els partits porten un programa polític electoral, penso que és una absurditat. En aquests moments és una absurditat perquè parlar d'impostos, de lleis, de normes, però si fem un estat independent, les lleis no seran les dels partits, sinó la que decideixin els propis catalans. Ho esteu veient com des de la política no es pot ser un país independent? Perquè cal un objectiu. I quan jo tinc un objectiu, no veig a l'altre com un adversari o com un contrincant polític, sinó com un aliat que anirem junts cap a la llibertat. Perquè guanyem els dos. Ho fem junts. Després el poble ja decidirà quina forma de país vol. Si vol ser confederat, si vol ser a nivell europeu, ibèric, el que vulgui. I quina representació política voldrà que el representin aquest nou país. Per això, no ens calen polítics, ens calen persones demòtiques que avantposin l'objectiu, i en aquest cas és la independència, a tot. I que estiguin determinades a complir aquest objectiu. Bé, aquest fil continuarà. I prepareu-vos, el següent és molt potent. Moltes gràcies.